Si preveieu fer activitats a la muntanya hivernal, hi ha una sèrie de consells que hauríeu de tenir en compte. El muntanyisme exigeix una bona preparació física i també una bona formació tècnica. Hi ha molts centres excursionistes on us poden assessorar. Consulteu el butlletí de perill d'allaus i la previsió meteorològica. Renuncieu a l'activitat si les condicions no són bones. Consulteu sempre les guies i el mapa del recorregut. Aneu sempre acompanyats i, en tot cas, comuniqueu a algú el recorregut que teniu pensat fer. Planifiqueu l'activitat i la durada. Calculeu quin és el temps màxim a l'hora de retornar i tingueu un pla alternatiu. Utilitzeu material i equipament adequat a l'activitat. Si feu activitat fora el perímetre de pistes, és important portar material de seguretat, com el DVA, el detector de víctimes d'allaus, pala i sonda, i sobretot saber-lo utilitzar correctament. Porteu sempre un frontal i tingueu en compte que amb el fred les bateries dels telèfons mòbils es descarreguen més ràpidament. Si aneu en grup, mantingueu sempre el contacte amb els altres i deixeu un espai de seguretat en els punts crítics. Llegiu els senyals de la muntanya que poden marcar inestabilitat. Eviteu creuar zones perilloses i, si ho heu de fer, feu-ho per al punt més alt. En el recorregut, fixeu punts de referència per poder-vos orientar i localitzeu sempre una ruta d'escapament en cas que us sorprengui una allau. Hidrateu-vos sovint i mengeu aliments energètics. I si teniu fred, no deixeu de caminar i d'interactuar amb els vostres companys. En cas d'emergència, truqueu al 112 o utilitzeu l'aplicació My 112.